Però has aconseguit, heu aconseguit que quan toqui un negre... Sí, comenci de nou. Comenci de nou, sí. I si el fuga, quan no s'hi toca... Vale? Però els dos, o sigui, si has ficat a un que jo digui l'altre, però si tens l'altre que jo digui l'altre, no? Anem a fer-ho primer senzillet. No ens compliquem, vale, Marc? La idea més simple és la millor. Vale? Soc la Chloe. I jo, Glenn. I estem practicant les llistes. Aquí hem fet com un noi que prediu l'hora i la data. I programem amb una cosa que es diu el mes o hora o tal actual i ho diu quan li cliques a la banda. I ho esteu fent per practicar les llistes perquè no les sabíeu, no les coneixíeu abans d'avui, oi? No havíeu fet mai llistes. Us ha semblat difícil? No, sí? Soc en David. Jo sóc el Pol. I jo sóc el Nico. I estudiem a l'escola Charles Darwin. Del Prat de Llobregat. Em vaig presentar aquest concurs perquè portava temps fent escrats i em feia molta il·lusió participar en un concurs. Jo m'he presentat a aquest concurs perquè m'agrada molt la programació i el món d'escrats. Llavors vam decidir formar aquest grup. Quan el divendres ens van avisar de que havíem arribat a la final, ens vam sentir molt impactats i orgullosos del nostre esforç. I era un moment molt important per a nosaltres. Va ser molt de mèrit per a nosaltres. A la final intentarem gaudir el màxim que podem. El nostre projecte es diu la ciutat dels oficis. És un lloc de preguntes en la qual hi ha una ciutat amb diferents edificis, en la qual et faran preguntes sobre l'ofici que es treballa allà dins. Per guanyar, tens que contestar totes les preguntes. Estem practicant els clons. Els clons serveixen perquè, per exemple, si volem fer que hi hagi més d'un cap donant voltes, doncs, en comptes de duplicar els caps, doncs que aquell faci un clon de si mateix, que vagi en la posició aleatòria i faci el mateix que ell fa. I així, infinitament.